Mire, no tenim cap fixació per l'empresa pública. Simplement, aquesta empresa no serveix absolutament per a res, senyor Albert. Només serveix per a dues coses. Primera, per donar acollida a la quantitat d'enxufats que vostès tenen i que no poden pagar els pressupostos directament de l'Ajuntament i els han de pagar per allí, i vostè ho sap millor que jo, perquè no pot dir-ho o no vol dir-ho, però ho sap perfectament. I segon, per a amagar actuacions. Per aquestes dues coses valen les empreses o l'empresa pública. Que li va vindre molt bé de taula, li va vindre molt bé, però vostè l'ha corregida i l'ha augmentada. Primera qüestió. I perquè fa la Seguretat Ciutadana, no en compte ni longues. La Seguretat Ciutadana s'ha incrementat perquè vostè vol cobrar més per les multes que li posarà als ciutadans. Vostè ha consignat quasi 1 milió de pessetes d'euros, més. Què pensa fer? Agarrar tot el món que tingui el cotxe que li sobren 5 pams d'això i denunciar-lo? Denunciar a diestro i siniestro? És que no sé com volen recaptar 1 milió d'euros més en sancions als ciutadans. Ja s'ho faran, però per ahir van els tirs. Mire, jo pel tema del 07 tenia preparada una intervenció que no vull llegir-la perquè és extremadament dura, de veritat. A mi em dolen moltes coses, però la insensibilitat, l'individualisme, el no tindre en compte aquells que no tenen res, però que no només no tenen res, sinó que no tenen esperança en la vida de tindre-ho, ens sap molt mal. La seva companya de grup i jo vam tindre la sort o la desgràcia de veure-ho in situ, i de veritat és molt colpidor. I crec que no ens fa cap mal a nosaltres destinar una mínima part del pressupost, una mínima part, l'hem tenen 100.000 euros, no n'hi demanava ni més, només mantindre una aquesta quantitat per tal d'assumir projectes de cooperació amb pobles que ni tenen esperança d'aconseguir-los. Només apel·le a la sensibilitat. Vostès diuen que faran una comissió. Benvingudes serien les comissions, però les comissions sense una consignació pressupostària no serveixen absolutament per a res. Jo demano només que reflexionen sobre aquesta qüestió. No és normal que aquesta partida desaparega de la mateixa manera que no és normal que la partida de benestar social es reduïsca un 30%. Mire, jo faig classe de llengua en l'escola d'adults. Recomano, si vol, un dia vindrà a classe i parlarem dels eufemismes. Un recurs retòric, l'eufemisme. Vostè als retalls li diu reajustes, li diu reubicaciones, li diu autogestión. Pues ni reajustes, ni reubicaciones, ni autogestión. Simplement les partides baixen un 20, un 25, un 30 o un 50% en el cas de cultura i un 75% en el cas d'altres partides, com per exemple l'adquisició. Ja no dic la partida del valencià, que pràcticament desapareix. No, 75% baixa la partida destinada a compra de llibres. De 40.000 euros de l'any passat a 10.000 euros d'enguany. De veritat, si volem educar, si volem instaurar una societat on el coneixement sigui la base, no és el millor de les receptes. Per què diria jo a les alternatives? L'any passat no vam vindre al plenari, però en la comissió vam intentar que vostès ens aprovaven algunes esmenes. Sap què va durar? Vostè ho sap massa bé, senyor Barber, perquè era el que presidia aquella comissió. Què va durar la nostra proposta? El meu company d'aquell moment, el senyor Moya, les va llançar i vostè va dir, passem a votació el pressupost. O sigui, que no l'entenen ni en compte. Nosaltres, actualment, la meva companya està a mitja dedicació. Jo he d'anar a treballar. No estem per a redactar esmenes, però sí que ens hem pres, el nostre grup, el temps de fer una sèrie d'alternatives. Nosaltres ens proposem 7 punts. Si vostès tenen a bé acceptar aquests 7 punts, nosaltres no tindríem cap problema en votar-li a favor del seu pressupost. Passa a referir-li de 7 punts. Primera, dotar adequadament la partida del 07 que he dit. Segona, restituir les partides d'educació i benestar social i cultura als termes del 2012. Reducció dràstica del personal de confiança. Dissolució de l'empresa pública. Reducció de la despesa que generen totes les exclusives dels regidors del govern. No parla de desaparició, reducció. Manteniment de les partides destinades, com dic, a serveis socials, educació i cultura. Ajust de les partides d'ingressos al que realment cobraran i no al que vostès voldrien cobrar. I l'última, resolució dels problemes de legalitat amb el retorn de les quotes d'amortització dels préstecs bancaris.
Nosaltres, si això es complís, donaríem suport a la proposta pressupostària. Com que estem segurs que això, desgraciadament, no ocorrerà, el grup municipal del bloc S Compromís reitera que votarà en contra dels pressupostos més injustos, més antisocials i més regressius que s'han presentat en aquesta sala de plenaris en la història recent de la ciutat. Gràcies.